Una vintena de persones han protestat avui a Palma contra els paradisos fiscals. L'acció l'ha convocada la Plataforma contra els Tractats de Comerç i Inversió sota el lema «Els seus paradisos, els nostres inferns». La protesta es fa coincidir amb el segon aniversari de la filtració dels papers de Panamà. Segons el Fons Monetari Internacional, els paradisos fiscals amaguen 75 bilions de dòlars. Ja la xifra per si mateixa dona la visió de la gran quantitat de doblers que se'n van cap aquí en detriment d'anar cap a serveis públics que són els que s'han d'afavorir, no? Serveis com educació, servei com la sanitat, els serveis socials...